Una acampada enmig de la natura. Un perill biològic associat. Ambientadors, mitjons pudents, rotllos de paper de vàter i un elefant. Vaja, les típiques coses que es poden trobar en una acampada. Voleu saber què ha passat, oi? Doncs va, comencem! Aquest grup de científics és la colla científica, sempre preparada per solucionar qualsevol repte. Bé, gairebé sempre. Mireu com dormen. Tsssst, no feu soroll. Perquè ja el faig jo! Desperteu-vos, som-hi, som-hi! Necessito l'ajuda de tres de vosaltres. Irene, Mar, Àlex, que heu obert els ulls primer. Som-hi, som-hi, va, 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 que els pets ens esperen. 5 minuts més, papa. Ha dit que els pets ens esperen. Impossible. Segur que estem somiant tu. Descansa. Ai. Bon dia, Catalunya! No hi ha res com despertar-se envoltats de natura. Hola, hola, nois, què tal? Com us agrada matinar, eh? Us heu despertat abans que canti el gall, però hi ha aquestes cares de fàstic. Ai, què passa? Faraday, necessitem la teva ajuda urgentment. Aquests són en Manel i els seus amics de l'agrupament Escolta i Guia Pau Claris. Avui són a Sant Pere de Torelló, però sembla que hi ha alguna cosa que no acaba de funcionar. No patiu, no patiu, m'ha arribat que necessitàveu la meva ajuda i he anat a buscar els meus amics científics. Mireu-los. Mireu quina patxoca. És espectacular. Uau, és impressionant. Però potser n'esteu fent un gran massa, no? Però bé, bé. Hola, bon dia. Ens han avisat que avui ens hem d'enfrontar a una cosa que ni es veu ni es toca, només fa olor. Pudor, diria jo, i pel que sembla m'arriba de la metxunga. Ara. Què dius? Em trec la màscara, però que ningú faci un pet. D'acord? Bé, us deia que ens dividirem per equips i eliminarem la pudor de les tendes de campanya. Perfecte. I per inspirar-vos, tanqueu tots els ulls i imagineu alguna cosa que faci molt bona olor. Tothom té una olor preferida. Quin és el vostre? Les crispetes de la Mar? El paper de vàter de l'Àlex? O l'escuma de la Irene. Ara que ja esteu tots relaxats, aneu-vos a canviar les tendes i som-hi! Som-hi! En marxa! Però avui no només parlarem de pets. Avui cal trobar solucions entenent el sentit de l'olfacte. Hola, Irene, com aneu? Doncs nosaltres utilitzarem mascaretes. Perquè com poden tapar de pudor, com per exemple els pets, ens aniran bé per respirar tranquil·lament. Però dormir amb mascaretes molesta molt. I per aquest motiu hem creat els pantalons de mascaretes per, si tu en un moment et tires un pet mentre estàs dormint, doncs que no se'n vagi de pudor. Una idea brutal! Si la patentéssiu, us faríeu multimilionaris. Sens dubte, vosaltres fareu l'equip mascareta! Per aquí veig materials completament diferents. Una diadema, uns ventiladors... Algú sap on van aquestes piles? No. Hola, equip, què tal? Què? Què esteu fent? Nosaltres crearem una diadema que es posarà al cap amb petits ventiladors. Per expulsar tota la mala olor de la tenda. Està tot pensat. La idea és curiosa i boníssima i, a més, em moro de ganes de veure com us quedarà. Vosaltres sereu l'equip ventilador!
Anem a veure què fa el tercer equip. Un martell i... una serra. Ui, quina por! Hola, hola, Marc. Hola. Què, com va? Hem tingut una superidea. Nosaltres utilitzarem ambientadors perquè així taparà l'olor de pell. Farem un mecanisme per pitjar els quatre ambientadors alhora. Tenim el millor ambientador del mercat. Està claríssim, vosaltres sereu l'equip ambientador! Quina gana! I quina curiositat! Mariona, per què tenim aquí aquestes gelatines? Un dels protagonistes de l'experiment d'avui és l'olfacte. I et vull demostrar que l'olfacte i el gust estan superrelacionats. Per això t'he dut aquestes quatre gelatines. A més, són de llimona, de maduixa, de poma i de taronja, les meves preferides. M'has dit que volies fer una demostració amb elles, però només m'estàs demostrant com se li va. Ja tens raó. Però primer et vull tapar els ulls perquè no vegis què menges. Oh, però no em donis pebrot, eh? Ja saps que no m'agrada. No, pebrot no, només gelatines. I també et taparé el nas, així no pots olorar res de res. Oi, tampoc puc respirar, només per la boca. Què et sembla? Ara et dono una de les gelatines i m'has de dir quin sabor té. Comencem. Ostres, tens raó. No noto el gust. Normalment pensem que el sentit del gust només funciona gràcies a les papil·les gustatives que tenim sobre la llengua. Però en realitat, aquestes identifiquen el sabor i són les terminacions nervioses del nas les que complementen la informació i identifiquen l'olor. Te'n dono una altra. A veure... No noto el gust tampoc. Així no mola menjar. Ja, però ara si et trec la pinça... Oh, ara sí! De maduixa! Ho heu de provar a casa. És increïble! Exacte. La visió i el tacte de la llengua també són superimportants a l'hora de saborir. Per això t'he tapat els ulls i també t'he donat menjars que tenen la mateixa textura. Però, aleshores, quan sentim la pudor d'un pet... Ah, quin fàstic! Les idees eren boníssimes, però cal posar-les a prova. Ara comprovarem si la mascareta funciona. Bex! Una caca! Em sembla que hi haurem de posar més capes. Diuen que la caca de muntanya no fa pudor. Però aquesta sí que fa. Sovint pensem que una mascareta és com una mena de colador d'olors, que fa que les molècules més grans i que fan pudor no passin, però sí l'aire que respirem. I, de fet, no és així. Les mascaretes actuals són més semblants a una mena de teranyina, on hi ha fibres de diferents gruixos i és per atracció electrostàtica que els virus, com el de la Covid, o les males olors, com les d'un pet, s'hi enganxen. La prova definitiva. Anem a comprovar si els nostres ventiladors funcionen. Preparat, Mati? Sí. Preparat, Simó? Sí. És formatge Rocafort! Està clar que necessitem més ventiladors. El formatge Rocafort. O et fa fàstic o t'agrada. A mi m'encanta. La ventilació sempre és una molt bona opció per quan fa pudor de pet. Però i si no poguéssim obrir les finestres? A l'Estació Espacial Internacional, una nau que fa voltes a la Terra a 360 km d'altura ho tenen claríssim. Si has de fer un pet, has d'anar obligatòriament al lavabo, on l'aire es renova constantment. No només perquè la pudor triga hores i hores a marxar, sinó, sobretot, perquè alguns pets contenen gasos com l'hidrogen i el metà altament inflamables i una sola espurna podria ser fatal per la tripulació. És el moment de veure si el nostre ambientador funciona. Emma, a punt? A punt! Janice, a punt? Sí. Vinga, va. Mitjans bruts! Crec que hem de canviar d'ambientador. Mitjons bruts, després d'una setmana d'acampaments, fa molta pudor. D'ambientadors n'hi ha de molts tipus. La majoria simplement emmascaren la pudor amb una bona olor. Però n'hi ha un que funciona d'una manera particular. I és gràcies a una molècula, la beta-ciclodestrina. Aquesta té forma d'anella i quan es troba una partícula de pudor, l'atrapa en el seu interior.
I ara, tot i que segueixin aquí, nosaltres no serem capaços de sentir-la. Equips, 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 s'ha fet tard. Últims segons, va! 5, 4, 3, 2, 1... Mans en l'aire! És el moment de descobrir la dada supercuriosa. En general, la majoria de mamífers tenen un molt bon olfacte i és normal, és un avantatge evolutiu que els hi permet identificar les seves preses, detectar perills i reconèixer la seva parella i els seus fills. Ai, ara és quan em pico una mica l'esquena, que algú em rasqui. Però quin és l'animal que té més bon olfacte? Tres opcions: el gos, l'elefant africà o el talp. Penseu, penseu, penseu! Però ràpid. Un moment, Faraday. Ara com posem a prova els nostres invents? Molt bona pregunta, però no pateixis, perquè està tot pensat. Tinc una tècnica infal·lible perquè produïu pets. Aquí està. Mongetes! Bon profit. M'encanten. Mengeu, mengeu tantes com en vulgueu. Ai, com no funcionin els invents... El pantaló de mascaretes. Al·lucinant. La diadema amb ventiladors. Uau. O la màquina d'ambientadors. Increïble. Ja tenim cada equip a la seva tenda i amb el seu invent. Esperem que algú faci un pet. De fet, amb les mongetes no serà difícil. Ja n'he sentit algun. Hauran d'aguantar dins les tendes o sortir corrents si fa massa pudor. El millor invent serà el que permeti que aguantin més temps a dins la tenda. Comencem! Ara és qüestió de temps, i jo crec que no gaire, perquè amb tantes mongetes... Ui, mare... Déu meu! Ha tronat! Ha sigut brutal. Sembla que les mongetes comencen a fer efecte. Sí, sí, heu sentit aquella tenda, que no paren. Arriba la pudor fins aquí. Però no hauràs sigut tu, Àlex? Sí, eh? No, no, jo no he sigut. Sí, sí, has sigut tu. Mare meva! Espero que els invents funcionin. De fet, porten ja com 15 minuts. Oh, bastant bé. Sí, no? Sí, han triomfat, han triomfat. Sortiu ja! Sou uns cracs, els invents han funcionat! Enhorabona, equips! Ho heu aconseguit! Un 3 de 3! Genial! Els invents són brutals! Som tots uns cracs! És el millor invent del món mundial. Fins i tot ens mereixen un premi Nobel. Hem fet història. Per fi mai farà pudor a la tenda. Hem salvat la humanitat. Som genis en potència i jo sense saber-ho. Impressionant! Nois, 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 sense ofendre, eh? Però potser n'esteu fent un gran massa, no? Home, Faraday, és que no estàs mai content. Faraday, 3 a 3, això mai s'ha vist. Quan funciona, funciona. Sí, però en ciència i tecnologia no només cal que funcioni. Cal que sigui eficient, que no contamini, que respecti el medi ambient. Cal seguir millorant i millorant. En Faraday té tota la raó. Són molts els invents que han evolucionat per respectar el medi ambient. Un bon exemple és com ens il·luminem. Fa segles fèiem servir torxes. Després, espelmes, que lluïen poc i, a més, eren perilloses. Més tard, van aparèixer els llums d'oli, que van ser un desastre per les balenes. Sí, sí, ho heu sentit bé. El greix de les balenes servia de combustible per il·luminar. L'oli de balena va ser substituït pel querosè, un derivat del petroli que era molt brut i contaminant. I el querosè va ser substituït per les bombetes incandescents, aquelles antigues que tenen un filament que brilla quan hi passa l'electricitat. Actualment, per il·luminar-nos, fem servir LEDs, més eficients i petites, i sobretot més respectuoses amb el medi ambient. Així que, de vegades, no només cal fer les coses, sinó que cal fer-les bé. Ho veieu? La bombeta és un bon exemple. Doncs potser sí que ho podem millorar. Teniu raó. Jo ja tinc alguna idea. Doncs va, jo també. Som-hi! Vaja, i aquestes ampolles i aquest encens, per què serveixen? És per ensenyar-te quina forma poden tenir els pets. I, a més, un experiment xulíssim que podeu fer a casa. Mireu. Podeu fer-lo tant amb un got com amb una ampolla. En el cas del got, només caldrà que li fem un forat de la mida d'un dit. Encenem l'encens. Recordeu que sempre que fem algun experiment amb foc, hem de demanar ajuda als adults.
Ara, amb el fum que surt de l'encens, deixarem el got carregant-se. Aquí. I mentrestant t'ensenyaré com fer un canó de pets. Per fer-ho, tallem l'ampolla per la meitat i la tapem amb un plàstic, que pot ser, per exemple, d'una bossa de plàstic. El lliguem amb una goma i farem el mateix procés. Encenem l'encens i el deixarem carregant. Ara anem a veure quina forma fa. Som-hi! Atenta. Uau! És xulíssim! Veus quina forma fa? Espectacular! De forma d'anella. Ara, si vols, comprova tu si tindrà la mateixa forma. Som-hi! Li has de donar copets al cul. Quina passada! No sé si els pets tenen aquesta forma, però l'experiment m'encanta. Tranquils, tranquils, que no m'he oblidat de resoldre la dada supercuriosa. Us havíem preguntat quin és l'animal amb millor olfacte. I teníem tres opcions. El gos, l'elefant africà o el talp. I la resposta és... l'elefant africà. Aquests animals tenen gairebé 2.000 gens encarregats de detectar les olors. 5 vegades més que els humans i més del doble que els gossos. Què? L'havíeu encertat? Colla, colla científica, on sou? Equip? Ah. Paradai, vine, vine, observa. Hem fet un ambientador natural amb la millor olor del món, les crispetes. I a més, a la nit, si tens gana o vols veure una pel·li, te'n pots menjar alguna. Felicitats, un somni i un invent fet realitat. A veure, anem a veure la següent tenda. Què tenim per aquí? Faraday, aquest cop ens hem superat amb aquesta idea. La doble funció és evident. I a més, el reutilitzarem tot. Molt bé. Ei, Faraday, Faraday. Nosaltres també hem tingut una idea per evitar la pudor dels pets. Em sembla que ja sé per on vas. Doncs ara la veuràs, però la nostra és per tothom. Ei, tots, veniu aquí, sortiu. Escuma de sabó, esclar. Paper de vàter, crispetes, felicitats. A tots, nois i noies, ho heu aconseguit! Tant se val si els vostres somnis són esbojarrats. Si persistiu, es faran realitat.